Benvingudes, benvinguts i, per suposat, benvingudis a Rock del Quer. No, si no... Rock del Queer! Ah, un altre cop m'he equivocat. Benvinguts a Rock del Queer Podcast! Hola Isabela, hola Sol. Hola, David! Què tal, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bé. Molt bé, emocionada de tornar aquí. Contentes una altra vegada aquí. Sí, avui no tenim el Rainbow. No, avui excepcionalment el tenim fent la siesta. Perquè... Excepcionalment no, perquè és que ell sempre, Bueno, com que sí. surt de festa... Clar, és que avui és dissabte, Sí. dissabte. Llavors crec que vol descansar per sortir aquesta nit, que ja va sortir ahir. Llavors, clar, és la seva rutina i l'hem de respectar. Sí, bàsicament. Bé, doncs, una altra vegada en aquest set, acompanyats, acompanyades i acompanyadis, i també amb tota la gent que està darrere de càmeres, que gràcies a vosaltres, si no, no podríem estar aquí. Bé, com sempre tenim secció notícies i un tema principal. Avui, ja us avanço una mica la introducció, avui el tema principal l'hem volgut dedicar una mica a la memòria LGTB i sobretot a la memòria de l'orgull, de les celebracions de l'orgull. Estem al juny. Sí, És el mes de l'orgull. és el mes de l'orgull. Avui, a veure, ja sabeu que nosaltres el que és la temporalitat és una cosa com una mica fluida, ¿vale? Com tot el que parlem és fluid, Sí. Ho estem gravant en el passat, però per vosaltres és el present / futur, o també pot ser el passat. L'episodi surt, sí, és una fumada de les meves. L'episodi surt el dia 14 de juny, és a dir, que estarem ja en ple mes de l'orgull. I... A les setmanes de les celebracions. Justa. Correcte. I llavors volíem dedicar aquest episodi doncs, una mica a això, a l'orgull LGTBIQ+. Llavors, comencem amb la secció de notícies, que també tenen que veure, com de costum, i tenim, com de costum, dos notícies. Sí, i comencem d'Andorra cap al món. Comencem amb Andorra. Sí. Vinga. Hi ha hagut una conversa mitjançant un periòdic d'aquí d'Andorra entre Igualtat i Diversant. Que aquesta conversa l'hem tingut moltes vegades amb l'àrea de polítiques d'igualtat i amb afers socials en general. Que és que, clar, nosaltres des de fa... Bueno, aquest any una de les reivindicacions més grans que tenim és una llei integral LGTB, de la qual ja portem parlant des de fa anys. Per què? Perquè d'aquesta manera es podrien tractar temes d'educació, temes de delictes d'odi, temes de no discriminació, de salut, de drets en general, ¿vale? I ens diuen des d'Igualtat que, clar, que ells ja treballen des d'una transversalitat contra la discriminació i per a la igualtat. És com, ostres, si la gent també tingués aquesta transversalitat al cervell, al seu cap, nosaltres no demanaríem el que estem demanant, perquè aquestes demandes, no? Aquestes idees que aportem quan tenim converses, l'administració pública no és que sorgeixin com un bolet o perquè jo he tingut un somni o la Nieves. Sí, no ha sigut una epifania, Clar. perquè hi ha... Hi ha casos, hi ha antecedents, no? Tenim el cas de la Noa, que és una noia trans que va sortir fa un mes o més... Fa uns mesos va patir una agressió a la feina, no? Assetjament a la feina, i ella va sortir a la tele, no? Per això parlo del seu cas, perquè és Sí, perquè és públic, sí, va estar en el programa del Gabriel Fernández als matins, o sigui que és... És públic i és conegut. públic. Llavors, sé que des d'Igualtat se l'està fent un seguiment. I sabem que ella està agraïda per això i no volem
menyspreuar la feina que es fa des de les administracions públiques, però com a associació, la nostra feina és dir el que encara falta per fer. No? Ara m'he posat el barret de Diversant. De Diversant. D'acord? Tenim a la nostra invitada la presidenta de Diversant. Llavors, clar, per què parlo de la Noa? Perquè ella va partir assetjament a la feina i no n'hi ha protocols antiassetjament per a persones LGTB. No? Hi ha antidiscriminació, però al final cada col·lectiu té les seves característiques, especificitats, que s'han de comptar en aquests tipus de protocols perquè també les empreses ens demanen aquests protocols. Per exemple, fa uns anys, això no estic segura si el vam fer arribar a igualtat o no, però fa uns anys ens van contactar d'un local d'oci nocturn i ens van contar un problema que havia hagut amb dues noies trans i una de les treballadores d'aquest local. En aquesta ocasió, les noies trans volien anar al lavabo i com que són dones, volien anar al lavabo de dones. Of course. Que té la seva lògica. Sí. I em sembla que va haver-hi un problema perquè una de les seves empleades no volia deixar entrar en aquesta dona. Llavors, no sé si era la gerent o... Sí, la gerent d'aquest local va arribar a Diversant, no? I ens va dir: existeix alguna llei que digui que no he de discriminar a les dones trans en el seu ús del lavabo? És com... La pregunta és, cal una llei per no discriminar les persones trans? Pues sembla ser que sí. A mi m'agradaria que no fos necessària i que la gent tingués aquesta visió transversal que tenen des d'Igualtat. Però és que hem d'entendre com és la societat i també nosaltres fem arribar aquests casos perquè és el que passa en el dia a dia i entenem que l'administració pública no estigui al tant d'això, per això ho comuniquem. I si nosaltres arribem a comunicar alguna cosa a la premsa és perquè ja han estat moltes les converses que hem tingut amb l'administració. Llavors, simplement aclarir això, que encara que la intenció sigui bona, nosaltres el que veiem és que no és suficient. I per això demanem aquesta llei integral LGTB que pugui realment garantir que persones no s'hagin de trobar en situacions incòmodes. I a més parlem de per què no es volia deixar aquestes dones entrar als lavabos. Faig un petit incís abans de continuar en l'especificació aquesta. Parlant del que seria la llei integral, jo entenc, clar, això parteix d'una conversa que hi ha hagut en el periòdic, que ja ha sortit l'article, que el podeu veure, segurament us deixarem l'enllaç també perquè el pugueu llegir, va ser fa unes setmanes. Jo entenc que la resposta que han donat des d'Igualtat és una defensa, evidentment, perquè sí que a nivell legal sí que hi ha unes lleis, com per exemple la de 2019, de la no discriminació... Sí, la 13-2019, però és que no és suficient. Voilà, perquè bàsicament sí que et dona el marc de que tu no pots ser discriminat per raó de ja, però continua passant. Continua passant. No ho sé. Sí, Per constitucionalment A la també Constitució posa també hi és. Està a la Constitució. per gènere, per tot. Sí. Hi ha les dues vessants. D'un Vale. costat tenim la Constitució, que sí que hi ha un dels articles que és no discriminatori, també hi ha la llei aquesta del 2019. Sí, quan parlem de legislació hi ha com diferents nivells. Primer està el nivell constitucional de cada país, després, depenent del país, està la llei universal, no? Com els drets humans i tot això. I després estarien les lleis com municipals o les comunitats autònomes, Sí, hi ha les locals, els decrets, tot això. Llavors, clar, primer tu has de fer un mandat per la Constitució, si són drets humans o si estem parlant. I després tu has de desenvolupar unes lleis i aquestes lleis no estan completes. Aquestes lleis
han de desplegar mecanismes, Voilà. protocols i decrets que regulin el que diu aquesta llei perquè es pugui complir. O sigui, hi ha la llei que és com existeixo, però no es pot tirar endavant si al voltant no té els protocols i els decrets. No tan així, sinó que si, o sigui, no n'hi ha, per exemple, aquesta... O sigui, tu no pots obligar a un local a que accepti, a que no discrimini si no vas a un tribunal constitucional. Clar, que només està posat segons la Constitució. Vale. Exactament. Llavors, si hi ha uns altres textos que van específicament a aquella situació, Val. ja ho tens. És a dir, està la Constitució, després hi ha potser una llei com la del 2019, la de no discriminació, però sí que és veritat que per certs protocols és insuficient. I ja s'estan, per exemple, desplegant protocols al voltant de la llei de 2019, com el protocol antiassetjament sexual, que es demana a les empreses, associacions, a qualsevol grup que tingui persones i sigui com una entitat jurídica que desplegui aquest pla antiassetjament. Llavors, el que nosaltres demanem és que se'ns tingui en compte per aquests plans, perquè no se té en compte les especificitats del col·lectiu LGTB. Llavors, com que no se té en compte en els textos que s'estan fent, estem reclamant aquesta llei. Vale. Perquè això no pot dependre de la bona voluntat de les persones. Sí, hi ha d'haver un text que ho reguli i que doni aquestes garanties. Totalment. Per explicar-ho. Home, clar que sí, perquè és que si tu no ho entens, potser la gent no ho sabrà tampoc, llavors això de quedar clar i qualsevol dubte, doncs també podeu comentar el que vulgueu, de veritat. Sí, sempre ho podem tornar a agafar i mirar, el capítol anterior... Explicar una mica més en detall. Sí, que al final això sí que és un podcast doncs, per fer una mica de difusió, visibilització de totes les temàtiques i problemàtiques que trobem. O sigui, està molt bé parlar d'això. Podcast divulgatiu. Sí. Tot i que en l'anterior capítol hem descarrilat una mica, però ja va bé també. No, la divulgació pot ser divertida. Pot ser divertida, sí. Recordeu el Sheldon amb les seves banderes. Nosaltres també en tenim. Sí, després ja farem la gala d'això. Tornem al cas que deies de les dues noies... Sí, perdoneu si ens estem estenent molt en això, però clar, penso que és important deixar clar això. Per què no volien deixar aquestes dones trans anar al lavabo de dones? Perquè hi ha un rumor, mite... potser, és que no sé si ha passat o totes les notícies que surten són mites que normalment ja estan com... ja s'ha descobert que són mites. Bueno, és l'imaginari col·lectiu, diguem. Sí, o l'imaginari TERF, que diu que les dones trans són homes disfressats que el que volen fer és entrar als espais exclusius de dones per violar-les, com en els lavabos. Primer. No hi ha més espais que entri un violador, no? Exacte, perquè un violador hauria de disfressar-se per violar. Primer. Perquè si ja està trencant la llei per una qüestió, per què li importaria la senyal que diu això és només de dones al lavabo? Segon, a part de ser supertransfòbic, irreal, això és també molt masclista i invisibilitza els casos reals de violació o la major part dels casos d'abús sexual. Que no... O sigui, com que alimenta aquest mite de que tu només pots considerar que t'han violat si surt un desconegut, una desconeguda d'entre els arbustos, d'entre les ombres, i va i t'ataca i és violent. Però realment les estadístiques ens mostren que la major part d'aquests casos d'abús venen de persones conegudes per la víctima. I de persones molt properes. Sovint familiars. Sovint familiars. O amics. O parelles. O parelles. Llavors, no podem alimentar primer el mite de que les dones trans són homes disfressats, perquè les dones trans són dones. Són dones. I sempre ho seran.
tampoc podem alimentar aquest mite de que els violadors només són desconeguts i persones que rebutjaríem. No, un violador pot ser qualsevol persona. O sigui, pot ser amic o amiga d'un violador. Ho sento molt. Però és que la cultura de la violació està tan extendida. Hi ha la frase de... amb lo de... la confiança d'asco, no? I crec que també es podria encapçalar Bueno, al final, els violadors el que no volen és que tu els denunciïs, no? Clar, si són amics, familiars... Si ja poden aprofitar-se de la teva innocència, de la teva confiança, de ui, no diré res perquè jo m'ho passo molt bé amb aquest grup d'amics... O fins i tot l'altre, que potser ha passat el cas, tu saps que el teu col·lega ha fet una cosa que no havia de fer, com per exemple una agressió sexual, surt a tot arreu, fins i tot té una condemna, i a tu l'única frase que et surt és ai, doncs no m'ho hagués imaginat mai, si és molt majo, és molt simpàtic. Clar, a mi em tracta molt bé, bueno. Ja, bueno, però tothom té ombres en aquest sentit. Sí, llavors és això, és un tema molt heavy, ja ho sento començar d'aquesta manera, però crec que és important, no? Per què necessitem aquesta protecció i també no fem servir un col·lectiu per tirar pedres a un altre. Sí, això és el que hem de tenir en compte. I l'últim apunt sobre la probable llei d'igualtat que s'hauria de tenir. No només és una llei que ha de garantir aquests drets a no discriminació, és que és una llei integral que ha de garantir moltíssimes altres coses. Per exemple, si hi ha un institut de la dona, hi hauria d'haver un ens semblant, però pel col·lectiu LGTB. Que està molt bé que hi hagi un departament de polítiques d'igualtat, però continuem dient, és insuficient perquè segurament com tot, diguem que totes aquestes coses, el col·lectiu no és nou, que ho veurem avui amb el tema. El col·lectiu no és nou, les persones LGTB existim des de sempre. El que és nou és tots els avenços i totes les protestes que fem, les demandes, tot això, els avenços socials, sí que és molt nou i per això entenem que també és insuficient. Però per això hi som. Som per això i per motivar aquests canvis, perquè com que se'n ressaltava molt el que ha estat fent govern per reconèixer i donar suport al col·lectiu LGTB. I és que, sincerament, l'única iniciativa o de les poques iniciatives que surten de l'administració pública són les campanyes del 17 de maig, del Dia contra la LGTB-fòbia. Les altres iniciatives, com lo de Gay l'Espol, com el decret el decret que regula els tractaments per a les persones que vulguin fer la transició hormonal o quirúrgica, fins i tot el canvi de nom i fins i tot les formacions que es fan a escoles surten de la iniciativa de la societat civil, de Diversitat i Horitzons. O sigui, crec que aquí i amb el suport de les administracions públiques en alguns casos. Llavors, crec que aquí s'ha de... Si el que vol el govern és treure pit, com es deia en aquest article, s'ha de fer amb el que realment és iniciativa de govern i no amb els mèrits dels altres. I no amb els mèrits o amb les idees, els programes, la planificació dels altres. I no ho dic perquè jo sigui part de Diversant, sinó si això passés amb una altra associació, també ho diria, sincerament. Perquè moltes vegades els serveis i les qüestions que haurien de ser bàsiques però que tenen els col·lectius discriminats s'han aconseguit gràcies a la mobilització social, gràcies a les associacions i les hem de posar en valor. Al Cèsar el que és del Cèsar, no n'hi ha més. Vale. Hem estat començant intensos. Sí, molt intens això. No sé si voleu comentar alguna coseta més. No, jo no. Vale. Bueno, però m'encanta que estàs prenent apunts, Sí. Llavors, aquesta notícia no era dolenta, sinó simplement era posar... Una resposta també, que també sortirà una resposta oficial de Diversant als mitjans.
Haurà sortit. Suposo que ja haurà sortit. Sí. Sí. Està bé. Llavors, hem començat així una mica intensos, però ara ens volem posar intensos d'una altra manera. Ara més positiu. És que som uns intensos, llavors Sí. hem de... Ha de ser d'un costat Sí. i de I de l'altre, l'altre. hem d'equilibrar. Exacte. Llavors, ara també fa unes setmanes, ja canviem de notícia, ara fa també unes setmanes, concretament el 23 de maig, si no recordo Sí. malament, Sí. al Festival de Cine de Cannes, dos directors molt coneguts, los Javis, els hi han donat el premi a millor direcció per la seva pel·lícula La bola negra. A més, han tingut una ovació de 20 minuts després de la projecció de la pel·lícula. És a dir, que han estat un boom tot el festival. I Quines ganes de veure aquesta I per pel·li. què és tan important aquesta ovació? De què va la pel·li? L'ovació, el premi i totes les declaracions posteriors. Exacte. És molt important per una senzilla raó. Bueno, dos raons. La primera és que en aquesta pel·lícula, segons he llegit la sinopsi, perquè encara no l'he vist i la vull veure, perquè tinc moltes ganes, hi ha tres moments històrics que estan relatats de personatges LGTB. Llavors, un d'ells, pel que tinc entès, és la figura de Federico García Lorca. Llavors, es tracta justament una mica la seva vida en perspectiva d'altres tres moments històrics. No sé més, no l'he vista, ¿vale? No, si m'he colat, no em mateu. La cosa és que posen a la taula aquest personatge, aquest autor, que en el seu moment va ser assassinat pel franquisme per homosexual, entre altres coses. In rojo. Por rojo i maricón, que és el que deien. ¿Vale? Entre altres coses, també perquè era un home lliure, perquè era un autor, perquè l'escriptura en una dictadura és una cosa que va a Sí, que matar si el no era el règim. que volia... Tu capaven o anaves directament al Per paredor. les seves iniciatives d'educació, també. Voilà. Hi havia moltes raons, però una de les quals moltes vegades s'esborra a nivell històric era la seva condició d'homosexual. Llavors, és molt important fer això, posar això en relleu, perquè hem de fer memòria sempre, hem de tenir en compte de que això ha passat sempre. Les persones LGTB hem estat sempre a la història i sempre estarem, per molt que us pesi, per molt que us pesi, jo ho dic de veritat. Llavors, una altra cosa que també volia comentar d'aquest premi és també a nivell de referents en la cultura popular, que tindrem un episodi d'això del qual tenim moltes ganes. Jo estic gaudint molt aquests últims episodis perquè fa unes setmanes vam parlar d'una poetissa que m'agrada molt, de Safo, i aquesta setmana estem parlant de Federico García Lorca, que és un dels meus autors preferits de la literatura espanyola. O sigui, estic obsessionada amb aquesta època, vale? Amb el segle XX de la literatura espanyola. M'encanta, i a més Federico García Lorca, totes les seves obres, La casa de Bernardo Alba, o sigui... És que tu com penses que una persona que no fos gay, no? Que no tingués les particularitats de vida de Federico García Lorca, pogués escriure això, o sigui, aquestes obres d'art, perquè neixen de la seva experiència. De la vivència. O sigui, no podem separar l'artista de l'obra, ¿vale? No, això de separar l'artista de l'obra és una cosa d'escoles del segle XX que, bueno... I una cosa molt de centre-dreta... No, originalment va néixer com una teoria literària i tal, però res, realment l'obra té el seu context i el context és el de l'autor, o sigui, és molt difícil. Jo en lo poc que vaig... En lo poc que... Ui, perdoneu. Època, herència i vivència. Exacte. Són les tres coses que hi ha. En lo poc que vaig estudiar de filologia hispànica, sempre, quan estudiem una obra, lo primer era contextualitzar l'autor o l'autora. Sí. I l'època, és que... Sí, claro. No, bueno, l'autor on vivia, què vivia, quan vivia. Sí, 100%. Llavors, com deia, a nivell de referents, una cosa que està canviant actualment és qui conta, qui narra les històries del col·lectiu LGTB. En aquest cas, amb els Javis, tenim justament ells mateixos, que també formen part del col·lectiu, ells narren històries de gent del col·lectiu amb persones del col·lectiu. Perquè, per exemple, tenim la sèrie de Veneno, que totes les actrius eren trans,
És a dir, tots els personatges trans eren interpretats per persones trans. Ho vulguis o no, és molt important donar la visibilitat i la veu a les persones que realment la tenen. Sí, després tenim La Llamada, també. Per exemple, O sigui, realment han fet unes obres increïbles de representació del col·lectiu LGTB i a més, el Carlos, em sembla que és el més alt. No, son Les diuen tots dos Javi. Se llaman Javi. Se llaman Javi. Sí, Javier Calvo y Javier Calvo. Ambrosi. Bueno, Javier Calvo, perdón, Javier Calvo. Javi Calvo i Javi Ambrosi. Bueno, li he dit Carlos per alguna raó perquè és Calvo. Javier Calvo. No sé. Bueno, Javier Calvo també va ser un referent LGTB a la seva època de fisicoquímica, D'adolescent. que jo he sentit moltes històries de nois que va ser el seu crush inicial, tot i que la seva història no va ser justa o una bona representació, o sigui, però després veiem com a director, quan ell pot ser el amo de la, de la història i de la narrativa, ell el que vol és que no fer aquest ros. Llavors, em sembla molt maca aquesta història, no? És com un cercle molt... Vale. Agafant el personatge del Javier Calvo a la sèrie de Física o Química, què li passava al final? Clar, jo és que... Hacedme spoiler. A veure, és un spoiler fa molts anys. Ja. Allà? No, que... Ah, vale. Sí, no. Ens fan així des de darrere de càmeres, doncs evidentment La Palma. el personatge caput. Això justament és la diferència principal que volia dir. És que veig que fa així. La principal diferència que veig entre els referents del col·lectiu LGTB abans i ara. Quan les persones del col·lectiu LGTB agafen les rendes, agafen el poder de narrar la seva pròpia història, no acaben sempre morts. Jo, és una de les coses que tinc molt clares. Jo, quan era una mica més adolescent, la meva primera pel·lícula de temàtica LGTB que vaig veure va ser Filadèlfia. I allò per mi va ser un trauma. Un trauma. Si algun dia esteu en un moment així com que teniu molta alegria, massa alegria, que dieu estic massa alegre, vaig a posar-me algo fotut, poseu-vos Filadèlfia. O si teniu ganes de plorar perquè us ha passat alguna cosa i no us llegia ni més i el que vols és com pel·lícula adolescent gringa, agafar un pot de gelat i menjar-te'l enfront de la pantalla. No, aquesta pel·lícula me I ets un home gay, Exacte. i ets un home gay sobretot, pues agafes i això. Llavors què passa? Que i moltes pel·lis i sèries del moment, o sigui, la representació LGTB... Ja ho parlarem, però està el tòpico de la lesbiana muerta. O sigui... I del gay muerto. Clar, és que tots els referents... O que són drogadictes... També, són tot negatius. Llavors, ara, el que volíem destacar justament amb aquest triomf de los Javis era això, és que finalment doncs, està molt guai que hi hagi representació del col·lectiu LGTB a mans de gent del col·lectiu LGTB. I així la història no sempre ha de ser dramàtica, depriment o terminar malament. O sigui, podem tenir finals feliços. Els són una mica dramàtics, per això. A veure, sí, som intenses, sí, però també volem tenir esperança, no? Sí. Que et contin, que t'expliquin una història des d'una vivència pròpia a algú que diu, bueno, ho he escoltat i la reinterpreto com em surti de... O només agafo les notícies, que és tot dolent, i a partir d'allà faig una història. Exactament. És molt diferent. És molt diferent. I quan veus que hi ha alguna bonic, tothom vol que siguin coses boniques per la seva vida. Heartstopper, sí, ho anava a dir, però és que m'encanta. Per la pròxima. Ho deixem per la propera. Heartstopper és... Ens hem de parar aquí. Sí. Hem fet amb les notícies d'Andorra cap al món i ara tornem a Andorra perquè parlarem del Dia de l'Orgull LGTB a Andorra! El copyright. No, si la cantem nosaltres no. Ah, vale, està bé. Samba! Bueno. Doncs molt bé, sí. Bueno, com veieu, estem el 14 de juny, queda... Res. 2 setmanes. 2 setmanes. No! Sí, 2 setmanes, és el 27.
Ah, sí. Una mica menys de 2 setmanes, Vale. va. Vale, No, celebran... però sí, és que estava pensant una setmana. Però No, sí, no, són no. dos Ja a mi m'ha setmanes. passat també, Són 2 setmanes, sí. Vale, el Día del Orgull es celebrarà el dia 27 de juny i farem activitats des del matí al Parc Central. Ja us posarem El programa. el programa per algun costat. També es farà la marxa a les 6, em sembla, i finalment farem una celebració amb un concert i tal al Parc Central. Mireu les xarxes socials, que estarà tot allà. Sí, xarxes socials de Diversant i també de Rock del Queer, de Quella Andorra, i una cosita molt especial és que tindrem la col·laboració del bar In Situ per al final de festa, o sigui que després dels concerts anirem a In Situ on gaudirem d'una actuació de drag i de moltes sorpreses, o sigui que no us ho podeu perdre. No, perquè és jornada de celebració, també I de reivindicació. Molt important. Sí, Us hi no és esperem. només celebració. O sigui, per què se celebra? No? Anem a parlar d'això. Sí, vinga, va. Una miqueta d'història. Sí, ho No deia. sé. Perquè com no ens agrada la història... No! Que va! Que va, som uns Bueno. viciosos. Per què es celebra el 28 de juny? El dia... Clar, nosaltres ho festegem el dia 27. Perquè és dissabte, Però el dia 27, oficial... Però l'oficial és el 28 de juny. serà el dia següent. Dia Mundial de l'Orgull LGTB. 28 de juny. Sí, llavors farem una altra vegada d'Andorra cap al món. Ens anem als Perquè, Estats per Units. desgràcia, no va ser aquí. Sí, no va començar aquí. Bueno, si va començar no hi ha registre. Sí. Hòstia, estaria bé demanar a algú si es pot fer... Hauríem de demanar a l'Arxiu Nacional a veure si hi ha algun registre de gent que pot ser molt difícil de trobar, però pot ser molt interessant. Crida a tots els historiadors del país. Això m'acaba de sortir ara improvisant. Si teniu registres d'història LGTB a Andorra, si us plau, contacteu-nos. Sisplau. Si us plau, perquè pot ser superinteressant dedicar un capítol al col·lectiu LGTB, a les persones LGTB D'aquí d'Andorra del país. O dels Pirineus. o dels Pirineus en Sí. general també, perquè clar, és tot bastant rural. Bueno, doncs sí, fem una miqueta de classe d'història. Sí. Memòria LGTB, classe d'història LGTB. Estarem a 1969. a Estats Units, Aquí en Witch Village. a Nova York. Yes. Posem una mica de context històric. En aquell moment, el que avui coneixem com col·lectiu LGTBIQ+, no se deia d'aquesta manera. Però com estem matxacant tot el capítol, les persones LGTB sí que existien. Existien. I des de l'antiguitat, com vau poder veure a l'episodi anterior amb Correcte. Safo, vale? Llavors, en aquell moment el context històric és que el col·lectiu com a tal no està format, les persones aquestes existeixen, però als Estats Units no era legal, com a molts països del món. De fet, m'ho he apuntat aquí en vermell i entre cometes, hi havia un delicte que era el delicte contra natura. Joder. Això érem nosaltres, era la gent com nosaltres en aquell moment. Sobretot amb persones que no es vestien del gènere que els havien assignat al néixer. I com sempre s'apuntava més a les dones trans. O sigui, crec que els homes trans o les dones que es vestien d'homes sí que tenien aquest càstig social, però crec que legalment no ho patien tant. Legalment anaven més a buscar les dones trans, bàsicament Sí. per això, pel tema delicte contra natura. Sí, sí. Llavors, què hi havia en aquest moment? Justament en aquest barri, al Greenwich Village, doncs hi havia diversos locals en els quals doncs, la gent LGTB havien de viure la seva vida d'una manera una mica clandestina, la seva vida real d'una manera clandestina, perquè moltes d'aquestes persones durant el dia o durant la setmana feien la seva feina però no vivien com ho sentien realment. Llavors en aquests locals, per exemple hi havia el Stonewall Inn, que serà important una miqueta més endavant,
es reunien tot tipus de persones LGTB i allà vivien doncs, durant la nit, entre copes i cançons i tal, doncs la seva vida una mica més lliure, més natural. Això me'n recorda... I eren relativament segurs, ara explicarem per què. Quan estàs a dintre, quan estaven a dintre era un lloc segur perquè sabien que allà no els jutjarien, les persones que estaven allà. Això me'n recorda una història que em va contar un senyor en la Fira d'Andorra. Aquest senyor es va apropar a mi i em va dir que tindria uns 70 anys, el senyor, molt maco. Molt gran. Em va demanar si a Andorra hi havia moltes persones trans i tal, li vaig dir una mica, bueno, el que fèiem a l'associació, que coneixem algunes persones trans, tal, i clar, a mi em semblava raro, però per un moment pensava que era algo com de fetitxe amb les persones trans, fins que em va dir que és que ell era una dona trans, era ella, però que només podia ser ella quan els caps de setmana baixava a Barcelona, perquè aquí doncs, no té un ambient segur en el que sé ella mateixa. Llavors ha de baixar. Al final estàs a Andorra, crec recordar que no parlava català ni espanyol. Sí. Sí? Sí, m'ho va dir en català. T'ho va dir en català? Crec que sí. Potser estic o sigui, recordo el senyor, però lo de l'idioma ho estic confonent. No, és que crec que m'ho va dir a mi, com sí, però quan va saludar i tot això i després m'ho vas explicar, em donava la sensació que era en un altre idioma. No he dit nada. Ja està. Doncs em recorda això, no? Que has de tenir la teva vida normal, no? I després ser tu mateix o tu mateixa de manera clandestina. Sí, una mica també el que parlàvem amb el Joan amb el tema del chemsex, no? Que hi ha clandestinitat aquesta. Però clar, en aquest cas és bàsicament perquè la societat té uns biaixos i en aquest cas, a més, a nivell legal hi havia aquest delicte contra natura. Hem dit que l'Stonewall Inn era un espai segur perquè no se sentien jutjats. També hi havia els ballrooms on moltes d'aquestes dones trans i racialitzades també tenien el seu espai, ballaven, s'expressaven i era un lloc de creativitat, de llibertat sexual on ni la teva identitat de gènere, ni la teva orientació sexual, ni la teva expressió tenien cap tipus de problema. Tot això és molt maco, però, com diem, a nivell legal no era tan fàcil, perquè justament hi havia batudes policials cada cap de setmana. Cada vegada que hi havia alguna reunió, el teu local de referència podia ser víctima de repressió policial per aquest tipus de batudes que anaven a buscar a les persones que se sortien de la norma entre cometes. I no és només que sigués un bar, és que moltes d'aquestes persones tampoc tenien una llar. No tenien casa, eren llocs que també podien estar persones sense sostre, treballadores sexuals... Llavors, moltes vegades anaven a dormir allà, no? Llavors, a la trastienda o on sigui, anaven a dormir. Llavors, això també significava que havies de quedar-te al carrer si venia la policia. Sí, perquè ja podies córrer. Bueno, això, podeu veure que és un moment on la gent viu la seva vida d'una forma clandestina, sempre sota la mirada atenta de la llei. Llavors això, vulgueu o no, crea tensions. Cada cop la tensió puja més, fins que va arribar un moment on la matinada del 28 de juny de 1969, que és el dia clau, molta d'aquesta gent va dir prou. En aquest local de l'Stonewall Inn, que diguem que és el que ha sigut clau, hi va haver una batuda policial i justament la gent en aquell moment va dir prou. Normalment tenim dos noms que són els que sobresurten més a la història. Marsha P. Johnson i la Sílvia Rivera. Són les dues dones trans, una d'elles... La Sílvia Rivera crec que és de Puerto Rico. Sí, i la Marsha P. Johnson a més era racialitzada també. Les dues eren racialitzades. Llavors, aquestes dues dones trans, històricament es diu que són elles també que van començar una mica, que van llançar la primera pedra.
No se sap. Hi ha algunes coses, clar, com va ser un moment molt... Una revuelta. Sí, va ser com molt... Hi va haver molt de Molt rebombori, intens, va ser molt molt rebombori. intens, no se sap exactament, però tant en aquell moment com després se sap que aquelles dues dones sí que van estar al capdavant Sí. de la revolta. Sí. Vale? Hem de dir que és una revolta, moltes vegades es diu que són els disturbis de Stonewall, Sí. però no ens agrada la paraula disturbis, no només a nosaltres, sinó al col·lectiu en general, perquè comporta una cosa negativa. Que com que la gent que estigués dins del local estigués fent alguna cosa dolent. No. I no ho és. Estaven vivint la seva vida sota la repressió. Llavors, en paraules d'una tercera persona, la Storme de l'Arberí, que és la tercera persona que se'n parla una mica menys, tinc una de les seves cites parlant justament d'aquesta nit, que quan se la va entrevistar al poc temps va ser encarcerada i després al sortir ho va dir, Ara parlarem d'ella. Però la seva frase era: allò va ser una rebel·lió, un alçament, una desobediència pels drets civils. No va ser un maleït motí. Vale? És a dir, ella mateixa ja ho va deixar molt clar. M'encanta. Mira, jo també he llegit alguns textos de periodistes d'aquella època i clar, tu els llegeixes ara i fan gràcia, vale? Però per què? Perquè et diuen és que hi havia pinta ja vist volant, van fer servir els sostenidors com a projectils, els talons, tal... Llavors, no sé si això realment va ser així o és una exageració dels periodistes de l'època, de dir, estas mariconas estan locas... A mi em fa més olor això, Clar, però sí que és segur que veritat... han utilitzat de tot Home, per clar. barallar-se. El que tu tens a mà, o sigui, és el que passa. Tu si estàs en una mani i et venen a reprimir la policia, tu fas servir el cartell, per exemple. O sigui, el que tens més a mà per defensar-te, no? I lo important també és que aquella nit amb aquesta... no? Es van levantar i van poder fer que sortís a fora la policia. Va haver un moment en el qual... No. És veritat, van entrar i els van encerrar dins del local. És que va ser més ridícul, la policia es va veure tancada dintre del local, darrere la barra, darrere la barra, i es veu que estaven acollonits per la revolta. I van haver de trucar més... Van haver de cridar reforços. I bueno... Sí, eren com 4 polis que es van quedar allà encerrats. I tothom, clar... No és que hi hagués un esquadró, és que eren només 4 polis, bueno, lo típic que tenien... La ronda, que tenien la llei a sota del braç que els protegia, que podien fer això, i finalment la gent, o sigui, estem fins aquí dalt. És com que Prou. aquestes dues persones, perquè ho tinc marcat aquí, Mercè i Sílvia, de totes les fatudes que sempre anaven allà era a les persones les posaven a dintre dels lavabos i les registraven de dalt a baix. I fins i tot les despullaven, Exacte. Sí. I aleshores, aquella vegada, aquella nit, tant Mercè com Sílvia van dir: a mi no m'has de registrar. I clar, va començar com un rebombori de tens raó, i clar, doncs van acabar... tothom més va unir. Exacte. Sí, va ser com l'espurna que va encendre l'incendi. És com has dit abans, que... Va ser, clar, és que a poc la tensió anava pujant. O sigui, una cosa que fa la repressió, quan és molt, molt bèstia, sí que és veritat que et pot abaixar, però arriba un moment on ja te'n canses. Quan ja no tens res a perdre, quan ja no tens res, perquè a més, aquesta gent, ho dèiem a l'episodi anterior, estaven als marges, no formaven part de la societat. Llavors, quan ja no tens res més a perdre, que l'únic que tens a perdre és la teva vida, dius, és que d'aquí ja no hi ha res, o sigui, és que només els falta matar-me. Llavors és quan l'espurna s'encén i cala foc. I és el que va passar. I hem d'admirar en aquestes persones perquè en aquesta època contemporània és el que ens ha permès avançar en els drets LGTB. Sí. Que probablement hagués passat algo similar perquè hi havia moltes lleis semblants arreu del món, com a Espanya estava la ley contra vagos y maleantes, ¿no? Popularment es diu així, però era Ley de Peligrosidad Social. I fins als anys 80
I allà dintre, Existia. estaven pues, doncs, persones que... mendigos, com es diu en català? Els... Persones que vivien al carrer... Sí, persones sense sí, sostre. clar, sense sostre. Sense sostre i sodomites, també. Sí, sí. O sigui, Ah. que... I em sembla que això ho hauríem de parlar també un dia, de com la lluita LGTB a Espanya, que és el país més de referència que tenim aquí, no? Sí. I bueno, que sense totes les persones que han lluitat per la seva dignitat i per la seva vida, per ser lliures, no estaríem aquí ara mateix. Sí, bàsicament. Tornant una mica a aquella nit amb els disturbis i tal, és veritat que el tema de la tensió... Revolta. Perdó, sí, de la És que revolta clar. d'Estonewall. És que clar, ens ho han ficat tan aquí dintre... Sí. La revolta. Els disturbis de Stonewall, no. No, la revolta de Stonewall. Llavors, una de les coses que dic, que sí, que la tensió va pujant, però és que en paral·lel no només hi havia la repressió i la gent LGTB ho patia, sinó que també hi havia moviments socials, bueno, perquè al final hi havia com una solidaritat entre gent del col·lectiu. Sí. Aquesta dona de la que he parlat, la Stormé de l'Arberie, ella mateixa, la seva feina era de guarda de seguretat, però és que al mateix temps ella també va impulsar alguns moviments com per a gent sense sostre del col·lectiu LGTB, trobar-los un lloc... És a dir, que ella ja feia feina social en aquest sentit. I moltes vegades havia fet també de protectora i guardaespatlles de dones transsexuals, treballadores sexuals. Wow. Sí, havia estat allà per protegir-les. És a dir, que ja hi havia una mica de moviment. Sí, no, i és que els anys 60 per als moviments dels drets civils als Estats Units va ser superimportant. Va sorgir primer de tot el moviment pels drets civils de les persones racialitzades, les persones negres als Estats Units, que, bueno, no us hem de dir tot el racisme històric i palpable que existia i encara existeix als Estats Units. I Malcolm X, figures així, van ser una inspiració també per altres col·lectius que patien la mateixa discriminació. Sí. Llavors, hi ha com molt de germanor Sí. entre la lluita de les persones racialitzades, pels drets de les persones racialitzades, i la lluita pels drets LGTB. Però és que és el que diuen, aquestes tres persones de les que parlem eren dones racialitzades. Sí. O sigui, Exactament. que ja estaven en un En les punt d'una dues. cosa i els estava passant amb l'altra i era Sí. com, això no pot ser. Sí, també tenim l'exemple d'Audre Lorde, que és una poetisa que era també d'aquesta època, era racialitzada, lesbiana i era feminista però es veia expulsada dels espais feministes pel fet de ser lesbiana. Evident. Ja veus. Sí, no, lo de les terres no és res de nou. No és nou. També haig de dir, la Stormé de l'Arberie i altres dones també trans. La Stormé era una dona cis, però ella sempre tenia un aspecte... Bueno, ella mateixa es deia que era lesbiana butch. O sigui, ella mateixa ja s'ho deia així. Butch seria com marimacha. Sí, com molt masculinitzada. De fet, podeu buscar fotos, ja us en posarem alguna. I la veritat que a més ella es vestia amb la pajarita, traje i tot. He vist algunes fotos i dius, ai, mira que guai. I de seguretat i tot, i era una passada. Conec a lesbianes d'avui dia que també vesteixen així. Els agradaria. En aquell moment, doncs, bueno, també hem parlat això, no?, de que hi havia germanor, moviments socials, i hi va haver un dels moviments que Marsha P. Johnson i Sylvia Rivera en formaven part, que era el STAR, que semblaria com estrella, que bàsicament és Street Transvestite Action Revolutionaries, activistes revolucionàries transvestits del carrer. Transvestits sempre posen un asterisc, perquè com dèiem l'altre dia també, que vau demanar... Diferència entre transgènere i transvesti... Ho agafaven tot, en aquell moment ho agafaven tot per parlar de les persones trans i els transformistes i les drag queens. És a dir que... Transvestit en aquesta època es feia servir pel mateix col·lectiu d'aquesta manera. Sí, era ho englobava tot. Correcte. Pues sí. Llavors... Va estar en actiu, per lo que vaig llegir, 2 anys.
Ah, uau. Bueno, no, potser uns 3, com a màxim. Mhm. I durant un any o així van tenir com unes cases, com tenen molt als Estats Units, que és els trailers aquests, Mhm. i el que van voler fer era poder ajudar i donar de menjar a persones sense sostre i sobretot persones trans, com elles. Sí, això l'associació aquesta D'estar, correcte, correcte. I, bueno, la finalització va ser un declive de que el 1973, o sigui, 4 anys després de tota aquesta revolta, en la tercera commemoració d'aquestes revoltes, les lesbianes no volien, un grup de lesbianes més extremistes no volien que les persones trans estiguessin a les revoltes, perquè, el que dèiem abans, són persones, deien que eren homes disfressats de dones i que no havien d'estar allà. I aleshores va com anar una mica al declive, en plan de nosaltres intentem... Hem estat a la revolta, Hem començat la revolta. L'hem començat, i ara ens esteu fotent fora. Sí. I aleshores ja això van fer elles un speech, una parla de les coses de lesbianes i tal, i la Sílvia Rivera, que ja, la veritat que potser estava una mica passada, però va pujar i va fer una crida a no entenc, saps? Perquè ens expulseu d'aquest espai. I va sortir d'allà molt malament, perquè després va aparèixer un altre grup i també van dir a les lesbianes, oye, Què passa? saps? O sigui, us heu passat una mica. Sí, bueno, el que veiem és que aquest fet de marginar a les persones trans, ja sigui del feminisme o dins de la lluita LGTB, que ara hi ha com més LGB, Sí, que treuen la T que treuen la T, ha passat tota la vida, Sí. ha passat des dels principis del moviment i no podem deixar que les normes de la hegemonia dictin les normes dins dels nostres moviments socials. No ens podem deixar portar per això, perquè primer ens diuen que, vale, si apartes els roritos, a tu et donarem més. Ja. Però no, arribarà un moment en el que tu seràs la rarita, o el rarito, al qual li treuran els drets. I això ja ho estem veient, per exemple, als Estats Units. Sí. O sigui, que el que hem de fer és unir-nos i no separar-nos per merdes com aquestes. Mira, el lema de l'escut d'Andorra ho diu molt clarament. Virtus unita fortio. La unió fa la força. No hi ha una R final? Fortio. És que no m'ha sortit. Vale. Però sí, fortio. Digo, aquí em falta una lletra. És el comparatiu en llatí, sí, Vale, fortio. vale. És que no l'he dita, però sí. És la unió fa la força. O sigui, Totalment. aquí hem d'estar sempre Sí. o totis o ninguna. Exacte, És perquè així. ja s'ocuparan els altres d'intentar separar-nos Sí. i d'intentar Bueno, fer-nos bàsicament- més dèbils. Bàsicament, la guerra és de divideix i venceràs. O sigui, Exacte. al final, en tot arreu passa el mateix. I quan el col·lectiu està unit, és molt més fort. Ja està. Que no hi ha més. No hi ha res més a dir en aquest sentit. Llavors, bueno, després d'aquelles nits de revolta, Sí, perquè van ser van ser 3 o 4 nits, Van ser 4 nits. Sí, van ser 3 o 4 Van ser 4 nits nits perquè potents. com dèiem abans, els polis que estaven allà atrapats van cridar que vinguessin més patrulles, Sí, reforços. reforços i clar, pues, ja la Vaja. lluita ja no era dintre de les Stonewall, sinó Ja va ja ser era al al carrer, carrer. ja sé. I per dissoldre tota aquesta revolta van ser uns 4 dies. 4 dies. Uau. Imagineu-vos tota la ràbia que tenien a dintre. Sí. És com jo prefereixo morir aquests dies Sí. que tu A siguis continuar, que em continuïs. reprimint-me Mm. i no deixar-me ser. De l'Astormer, també quan llegia l'article que em vas passar, hi havia un moment que deia que bueno, estaven a fora, estaven amb la revolta i veia com hi havia gent que no estava fent res i a ella l'estaven ja ficant a dintre d'un furgó i va dir, però és que no fareu res? Sí, estava I aquí cridant. la gent va dir, ah sí, Ah, neni. Coño, Sí, sí. clar. Clar, perquè al final, quan t'estan apallissant,
els que estan a prop és com, ostres, Què faig? què faig? Però quan et donen aquesta crida, dius, Sí, ostres. una empenta, no? Exacte. Sí, una arenga, que diuen en castellà, no? No? Arenga. Sí, arenga, Sí. correcte. És que és molt heavy, la situació. Bueno, després d'aquestes 3 o 4 nits hi va haver, doncs, entre cometes, calma, i llavors es va fer la primera marxa a l'any següent Sí, el mateix dia. per commemorar justament la revolta, i a partir d'aquí és quan la lluita a nivell més civil, menys violenta, per dir d'alguna manera, perquè una revolta no és bombolletes, No, És a dir, hi ha òbviament. violència, però al final és el que diem, és una conseqüència de la repressió. És a dir, jo no condemno la violència per repressió, condemno les violències en plan policials, La violència d'estat. la violència d'estat vers un col·lectiu minoritzat. O sigui, Exactament. No, en aquest... va ser una resposta, Exacte, no és un acte violent, és una defensa. és una defensa. Al final. O sigui, per això tots aquests col·lectius també com Panteres Negres i tal, i un col·lectiu a la Índia de dones també que defensen d'homes, o van a apallissar homes violadors, em sembla. Són col·lectius d'autodefensa, perquè és una defensa enfront de la violència sistèmica. I són legítims, i és una causa justa. Sí, encara que no ho vegin bé, però mira, És que ull per ull. Moltes vegades. de quina manera vols canviar aquesta situació, no? De quina altra manera? Sí, al final... Home, si t'estan tot el dia fent així, Al final has de fer quitar. així, Sí, clar. És com l'anècdota que deia una companya que està darrere de càmeres, que el seu pare, bueno, va arribar un dia que l'havien pegat al col·le, i el seu pare li va dir, mira, quan a tu et donin una torta, tu dones dos. Pa. Sí, no et deixis fer. No es deixis fer. correcte. Bueno, Doncs sí. Bueno, bàsicament aquest episodi el que volíem era parlar una mica de memòria LGTB, d'on comença l'orgull, i com encara ens queden 2 o 3 minutets, jo volia fer una mica encara el bloc aquest de les persones LGTBIQ+, existim des de sempre. En vam parlar l'altre dia amb Safo de Lesbos, Sí. però és que hi ha altres apunts, perquè clar, jo he sentit últimament moltes vegades que diuen però és que esto es una cosa moderna, No. això és una moda d'ara, això és una moda d'ara, ja se us passarà, i és, no, carinyo. Ho van dir als 90, ho van dir als 2000, ho van dir... Ho he als escoltat 60... cada 10 sempre. anys hi ha alguna cosa. Des del moment on treuen l'homosexualitat i totes les altres lletres de la llista de malalties mentals als anys 90, a partir d'allà, doncs doncs ara és una moda. Exacte, No, carinyo. per menyspreuar el fet de ser Ara podem ser homosexual. nosaltres. I tot i així, com dèiem l'altre dia, ens hem de posar seriosos per no tornar als marges. Ai, sí. Llavors, com justifiquem que existim des de que existeix l'ésser humà? Doncs amb els historiadors. Llavors, jo aquí vull fer una falca publicitària perquè hi ha un llibre, bueno, n'hi ha diversos d'història LGTB, però n'hi va haver un que el vaig llegir fa un parell d'anys, que és Sodomitas, vagas y maleantes. Ai, me lo quiero. El títol és boníssim, és del Miquel Herrán. Adoro. Miquel, t'estimem. T'estimem Vols moltíssim. venir al podcast? No, crec que no parla català. Bueno, li podem posar subtítols. En Bueno. castellà. En castellà li posem subtítols. Vale. Ens sí, encanta, però sobretot és que, perquè clar, fa divulgació. Però hem de posar subtítols en castellà perquè ell vegi el podcast també. Bueno, Vale. ja li farem un DM. Vale. Estaria genial. Doncs això, el llibre que ha fet és un recull arqueològic de gent LGTBI, encara que no es digués així en el moment, des d'Atapuerca fins al segle XX. Llavors agafa diversos casos arqueològics i els explica i justifica per què podem considerar aquelles persones fora de la norma cisgènere i heterosexual. Per exemple, hi ha una de les coses que m'agrada molt en una entrevista que va dir és que no som una cosa moderna, existeix, per exemple, a l'època dels reis gots, pels anys 500, hi va haver un decret que prohibia taxativament i literalment les relacions entre persones del mateix sexe. Què vol dir això?
tu no fas un document legal que prohibeixi una cosa que no existeix. O sigui, això ja et demostra que en aquell moment... Ja ves que... Sí, per alguna cosa els hi preocupava per alguna cosa, bueno, lo típic, no? Control de la població, etc. Doncs efectivament van fer una llei que prohibís les relacions... Bueno, perquè simplement sortia de la norma, i de la norma heterosexual i de la teva funció com a ser humà cap a Déu, que és la funció de reproducir. Bueno, en aquest moment estem parlant dels Reis Gots, que encara no eren catòlics, no s'havien passat al cristianisme, però és igual, és un tema també de control de la població. És veritat que moltes vegades, això també ho diu el Miquel en molts dels vídeos que fa i al llibre, que nosaltres moltes vegades mirem la història amb la nostra perspectiva d'avui dia. Llavors ens hem de contextualitzar, que és molt interessant. Per això hi ha els historiadors, hi ha els arqueòlegs i els historiadors que ja estudien l'època aquella per poder dir, vale, això és per això, per aquest tema. I la veritat que és bastant interessant i és molt guai, no? Veure com la història no és només la que ens han explicat tota la vida, sinó que... Hi ha moltes coses que no ens expliquen. Justa. Pues el llibre, de veritat, us el recomano moltíssim. Sodomitas vagas y maleantes, del Miquel Herrero. Super. Sí, te l'has apuntat. No, jo el tinc a la meva llista de llibres des de fa temps. Jo el tinc... Adoro el Miquel. Jo el tinc, però l'he deixat i encara estic esperant que me'l tornin. Fatal. Sí. Torneu els llibres que us presten, sisplau. I els cuideu bé. Sí, sobretot, molt important. Bueno, ja hem acabat, eh? Doncs sí, crec que hem fet el repàs. Si voleu, afegeixeu 2 o 3 cosetes més i ja tanquem. Parlava del cas aquest dels Reis Gots amb la llei aquesta. L'altre dia també parlàvem que els romans van inventar un insult per parlar dels homes que tenien relacions homosexuals, que és el quinaedi. Vale. O sigui, singular, plural, quinaedus. Bueno, és nominatiu acusatiu, que són els dos... Vale, els casos, sí. Els casos de les llengües clàssiques. Hi havia la paraula queer, que vam parlar al principi, en català la podríem traduir com a desviats o invertits. És tan divertida. A mi m'agrada desviats. És tan divertida. Les dues m'agraden. I el terme homosexual, que també en vam parlar, que això ja és més endavant, és al segle XIX, i s'utilitzava justament com una miqueta més patologitzant, perquè ja es començava a estudiar una mica la psicologia de les persones fora de la norma. Les dones histèriques, els maricons, tot això. Bueno, era un dato que m'ha vingut així. Digues. Lo de la histèria és com, bueno, les dones, tal, no sé què, però clar, és una paraula que va existir per les dones i la manera de curar la histèria era fent un dit. Sí. Provocant un orgasme. I a dia d'avui encara hi ha aquesta paraula en un dels procediments que es fa a les dones, que és la histerectomia. Bueno, però això és perquè hister ve d'útero. Ja, però és que em fa molta gràcia, que és com... està molt relacionat. Bueno, està relacionat precisament perquè les persones amb útero són les que podem ser histèriques, no? Correcte. Llavors, jo també he vist homes histèrics, més que dones, probablement. Llavors, mira, no fem servir... Per lo que sea. No m'enfado mai, però quan m'enfado... Uy, cuidado. Ojo. Bueno, sí, y al final també d'allà ve l'invent del dildo, no? Sí. Del tractament per a les dones histèriques, que era un dit, després el braç se li cansava al senyor doctor, perquè en aquell moment només es podia ser doctor si eres senyor. Llavors van dir, bueno, això com ho solucionem? No sé si inventem una cosa tal. Però ja existien des d'abans. Sí, de fet a l'època dels egipcis, és a dir, ja 4.000 i pico anys enrere, ja hi havia alguna joguina sexual inventada. De fet, a l'Expo del Caire que hi va haver a l'última d'Egipte, em sembla que hi havia algun objecte que ho vaig demanar, perquè pensava que era algun objecte sexual, però em sembla que no era. Però sí que hi ha documentació de que existia. Sí, per exemple, l'obra Lisístrata de l'antiga Grècia,
ho sento molt, ens passarem de temps, però és que m'encanta, Després ho perquè tallem. és una obra en la qual, crec que és de Sòfocles, no estic segura, però en la qual més m'has pillat. les dones estan cansades de que els seus marits vagin a la guerra, es senten soles i tenen ganes Tenen fervor. Aquesta Sí, cremor, sí. estan com libidinoses, ¿vale? Llavors diuen, mira, és que jo estic cansada que el meu marit vagi a la guerra i de fer servir aquesta, deien com consoladors o dildos de cuero. Sí. ¿Vale? En la traducció es feia, deien que era Objecte de aquest cuir o- objecte de cuir que feien servir per donar-se plaer. Haurem de buscar el nom, Llavors- exacte, que també són divertits aquests noms. Sí, és molt guai perquè fan referència a això i en l'obra fan una vaga de sexe. Vale? És veritat. Estic aprenent coses. Vale. En l'obra les dones estan cansades de la guerra i de que els seus marits estiguin fora de casa. Sí, i no Llavors, i no tenir sexe. Llavors diuen, mira, quan tornin de la guerra, el que farem és que no els hi donarem sexe. ens hi fan un embargo amoroso. Sí. Llavors, en aquesta part és que Lisístrata, que està motivant a totes les dones per fer aquesta vaga, li diu, feu servir aquests objectes de cuir si és necessari, però no li doneu cap plaer als vostres marits. Aristòfanes, que era, Aristòfanes. és que és el rei de la comèdia grega. Doncs és increïble, o sigui, jo me parto la caja amb això. Llavors, al final, s'apropien del el tresor de la ciutat i aconsegueixen parar la guerra. I crec que s'alien amb les dones del bando contrari. O sigui, és impressionant, de veritat, és meravellosa aquesta obra. Me llegiré. Sí, és una obra de teatre. De fet, Aristòfanes feia moltes comèdies i són normalment així. A veure, la comèdia al final és un reflex de la societat i un punt per denunciar també certes situacions. I això, doncs mira... Mira, denunciava la guerra. Sí, sí. I, bueno, és que m'encanta. O sigui, voleu fer un projecte de teatre i feminististrata? Sisplau! Sisplau! Hauríem de formar un grup de teatre LGTB i algú que faci l'obra. Deixeu als comentaris, us inscriuríeu a una... Us inscriureu a un grup de teatre LGTB? Ja ens dieu. Deixeu-ho a comentaris, eh? Sí, Sisplau. que pot ser divertit. Ai, mare, bueno, jo crec que amb aquesta Sí. nota d'humor podem acabar, ha no? sigut, això últim ha sigut genial. Sí. És que Lisístrata, Aristòfanes. Bueno, hem fet un episodi que ha estat bé, Sí. informatiu, variat. No hem descarrilat tant com Divulgatiu. l'anterior, però està bé també. Llavors res, crec que amb això hem cobert aquest episodi, així que farem com fem de costum, agrair als nostres col·laboradors. D'un costat, com de costum, al Fòrum de la Joventut d'Andorra, que ens presta l'espai i el material per gravar. Gràcies. Gràcies. A SMR. Després, doncs, Diversant, com a col·laboradors del podcast, de Andorra per un altre costat, i ja el tindríem. Moltíssimes gràcies per estar aquí i us esperem al proper amb referents. Moltes gràcies. Ah, no, calla. Espera. I moltes gràcies a les persones. No. No, que falten més coses. Ah, vale. Comenta, Comenta, dale like, fes un like I i subscriu-te al canal. I, molt important, Les xarxes socials. seguiu-nos a xarxes, @Rock del Queer Podcast. És que si no ens peguen... Sí, Us estimem ja. molt.